Si el Consell no pressiona el govern central, si el Consell no pressiona el seu propi partit, el Partit Popular, el ministre Soria, per a que no es facin les prospeccions petrolíferes, no sols perdrem les ajudes de la Unió Europea, que ja és qüestió important, sinó que sobretot perdrem el nostre tresor, tot el valor mediambiental que tenen les Illes Columbretes, perdrà el sector pesquer, perdrà el sector del turisme i perdrem tots i totes, perquè és una agressió al medi i és també una agressió a la nostra economia.